La meva vida havia agafat la forma de la placeta, en aquella tardor en què la teva mort s'organitzava meticulosament. Jo m'aferrava a la plaça perquè tu estimaves la humanitat humil i nostàlgica de les petites botigues, on els caixers es tenen i es totxen vetes i robes. Jo provava de trobar-me tu perquè tu et mories, i allà tota la vida deixava de ser meva. Jo provava de somriure com tu somreies, el venedor dels diaris, el venedor de tabac i la dona sense cames que venia violetes. Jo demanava a la dona sense cames que resés per tu. Jo encenia espelmes a tots els altars, a les esglésies, a tocar d'aquesta plaça, perquè tot d'una que vaig obrir els ulls i vaig veure qui fou per llegir la vocació de l'Etern escrita en la teva cara. Jo convocava els carrers, els llocs, la gent, que havien estat testimonis de la teva cara, perquè et cridessin, perquè et desfessin el teixit que la mort ordia en tu. A pequena praça. A minha vida tinha tomado a forma da pequena praça. Naquele outono em que a tua morte se organizava meticulosamente, eu agarrava-me à praça porque tu amavas a humanidade humilde e nostálgica das pequenas lojas, onde os caixeiros dobram e desdobram fitas e fazendas. Eu procurava tornar-me tu, porque tu ias morrer. E a vida toda deixava ali de ser a minha. Eu procurava sorrir como tu sorrias. Ao vendedor de jornais, ao vendedor de tabaco, e à mulher sem pernas que vendia violetas. Eu pedia à mulher sem pernas que rezasse por ti. Eu acendia velas em todos os altares, das igrejas que ficam no canto desta praça. Pois mal abri os olhos, e vi foi para ler. A vocação do Eterno escrita no teu rosto. Eu convocava as ruas, os lugares, as gentes, que foram as testemunhas do teu rosto. Para que eles te chamassem, para que eles te desfizessem, o tecido que a morte entrelaçava em ti.